Amunt i avall, edició cap de setmana. Bon dia a totes i tots. Comencem així un nou Amunt i avall en este dissabte 5 de juliol de 2025. Els donem la benvinguda de part de tot l'equip que fa possible cada dia este programa. Javi Domènech, Sergi Olcina, Lucía Nadal, Lorena Alegre, Mireia Ballarri, Marc Gómez i Abril Peidro, que avui no m'acompanya perquè en té abandonaeta. Per descomptat, també donar-los la benvinguda de part de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i de qui avui els parla, que en este cas soc jo, Marina Perelló. Al control tècnic este cap de setmana ens acompanya Sofia Álvarez, que ens farà de guia durant aquestes 2 hores i mitja de programa que comencen ja mateix. Començarem coneixent el documental Jo treballava en un molí paperer, un projecte del Museu de la Paraula de Banyeres de Mariolo que recorda i analitza un sector que va tindre una importància vital a la localitat. Parlarem amb el seu director, Josep Miquel Martínez. Amunt i avall. A.Ràdio. Edició cap de setmana. Hi ha indústries que marcaren pobles. Pobles que han escrit part de la seva història de la mà de grans factories. Indústries que formen part del recorregut de generacions senceres que ara encara mantenen la petjada dels edificis i les veus que les recorden. Veus que queden per sempre lligades, en el cas de Banyeres de Mariolo, als molins paperers. Jo he estat treballant 4 anys en l'estació. En el molí sol, doncs, quizás 5 o 6 anys. I després en el molí pont. Sí, als 14 vaig estar treballant mig any que em van buscar, vaig estar treballant en el Molí Roig. Als 14 anys vaig entrar així i vaig estar 44 anys. Ha treballat en la indústria del paper i en el 1948 vaig entrar a treballar en el molí sol. Ha estat treballant en el molí tap 17 anys. I vam estar allí en la fàbrica de Villalonga de Papeleres Reunides i vam estar allí sobre 4 anys. Per què he d'entrar en el Molí Roig a treballar? Pues està ma mare. I m'agrada. Si és que el que hi ha que saber és una cosa. Ahir això passava de pares a fills, de pares a fills, de pares a fills. Veus com estes que ara replega el documental Jo treballava en un molí paperer, elaborat pel Museu de la Paraula de Banyeres de Mariolo i que recull els testimonis del veïnat de la zona que va treballar en un molí paperer. Un valuós testimoni del passat industrial del municipi que dona altaveu a totes aquelles persones que van dedicar la seva vida al paper. I per conèixer tots els detalls d'este projecte preciós i del procés amb què s'ha donat forma, saludem a Josep Miquel Martínez, que és director del documental. Josep Miquel, molt bon dia, com estàs? Hola, molt bon dia. Nosaltres hem donat unes pinzellades i més encara escoltant la veu d'alguns dels protagonistes, però què conta este documental? Bé, este documental és una obra pluriparticipativa, com heu comentat, i gràcies a mi centenars de persones entrevistades poden conèixer la història paperera, els testimonis directes, les vivències, el patrimoni arquitectònic industrial i també l'obrer. Els personatges paperers amb nom propi, l'estil de vida, en fi, el patiment, el sacrifici i el progrés del nostre municipi a través de la indústria del paper. De fet, és que es reconstruïx com eren les vivències laborals, les condicions de treball, que eren també molt dures, i el rimat, com era la seva indústria, com era la seva vida en aquesta indústria, que era part fonamental, podríem dir, de la seva vida, no, Josep Miquel? Sí, de fet, este documental ha tingut molta acceptació perquè al final ha sigut una mena d'homenatge a tota aquella gent que va fer progressar el municipi gràcies al seu treball, però no només els treballadors i les treballadores, sinó les famílies que donaven suport per a que totes aquestes indústries funcionaren. A vegades són coses que són invisibles i cal posar-les un poc a la vista, no? Que realment
tot aquest progrés i tota aquesta indústria no hauria pogut funcionar sense tot el recolzament de xiquets, dones, familiars que anaven a portar-los el menjar, les dones que baixaven a confeccionar els llibres de paper de fumar a l'estació, a peu. Vull dir que ha sigut un esforç col·lectiu molt gran i aquesta obra, com la majoria dels documentals, dels últims documentals del Museu de la Paraula, és una obra col·lectiva. Al final són, en comptes de contar la història un parell de persones, se li dona veu a 50 persones que prèviament han estat entrevistades. El Museu de la Paraula, diguem que el documental és la part més visible que fa i més divulgativa, però la base, el fonament de tot aquest museu són les entrevistes que periòdicament van fent-se, sobretot a gent que en una edat avançada, perquè realment quan les persones desapareixen les seues històries, els seus testimoniatges i al final tot el que no queda recollit desapareix. Quan desapareix la persona, desapareix totes les seues vivències. I això és diguem que és el cor del Museu de la Paraula, són aquestes entrevistes que es fan a persones. En aquest cas hem fet el documental hem centrat la lupa sobre el treball en els molins paperers, però és el 8è documental del Museu de la Paraula i hem tractat des d'etnobotànica, el costumari de les coses que es fan, un altre que es diu Els treballs i les dones, un altre sobre el cicle de vida i els rituals de dol, sobre l'escola, sobre arqueologia. Al final, quan s'entrevista una persona, les entrevistes, encara que en el documental a voltes apareix una part molt reduïda, realment les entrevistes duren hora i mitja i aquestes persones es pregunta de tot, sobre tot tipus de qüestions. Si et sembla, més avant escoltarem Maria Àngeles per conèixer de prop aquests 8 projectes increïbles que ha fet el Museu de la Paraula, però volem centrar-nos una miqueta en del molí paperer per conèixer com ha sigut tot aquest procés de recuperació dels testimonis, perquè al final, com tu comentaves, són entrevistes molt llargues i darrere hi ha una gran tasca, imagino que de selecció d'informació i d'organització per a este documental, no? Sí, en aquest documental és molt important el muntatge, no? I com bé dius, tota la classificació de material, perquè realment ens ha quedat un poc llarg per al nostre gust, però n'hi ha moltíssima informació i tot el que no apareix al final no queda, no? I realment, com he apuntat abans, la base són les entrevistes, no? En aquest cas hem tirat entrevistes que ja són antigues, algunes el Museu de la Paraula va començar l'any 2000 a gravar, a enregistrar material i malauradament pràcticament més del 50% de les persones que apareixen en aquest documental ja han desaparegut, ja no es troben entre nosaltres, però quan més temps passa, més tresores totes aquelles coses que ens van contar, no? El que hem fet és, en el muntatge, donar-li una narració, donar-li, en fi, contar la història tocant, diguem que, totes les derivades que tenen el tema, no? Perquè, diguem que en tots els documentals quan comences a tractar un tema comencen a eixir filets que estirant d'ells donarien per un altre documental, no? En aquest cas, per exemple, en el cas dels molins paperers, és una part importantíssima els testimonis directes que ens parlen com es confeccionava el paper, la manera de viure, la vida dura que comportava els desplaçaments en neu o plovent, sense mitjans de transport. Però també, per exemple, parlem de personatges paperers, parlem de la família Laporta, perquè diguem que els molins de Banyeres eren propietat de la família Laporta d'Alcoi, encara que consta en tots els arxius del Nodo i tal, que era paper fabricat en Alcoi, realment moltes de les marques es fabricaven exclusivament en Banyeres, no? Però per qüestió de màrqueting figurava Alcoi. Aleshores, vull dir, per exemple, el tema de la família Laporta donaria per un documental a banda, no? Però, en fi, sí que hem volgut, com he dit, sobretot fer un homenatge a
a totes les persones anònimes, però no hem defugit tractar altres personatges importants, com pugui ser Comèdia La família Laporta, com pugui ser Gori Molina, que va ser un industrial paperer provinent de Banyeres, encara que va desenvolupar la seva indústria en Xàtiva. Juan Castelló també l'hem considerat com un personatge paperer perquè també ha sigut un poc el que ha fet possible que existís a Banyeres el Museu Valencià del Paper. També ha dedicat tota la seva vida a investigar sobre la qüestió. I bé, vull dir, és un documental que jo crec que no avorreix, no? Perquè tracta moltíssims temes i bueno, en aquest cas té una part molt important, a part dels testimonis. Diguem que tota la part gràfica ha sigut especialment important en aquest documental perquè es parla molt dels processos de fabricació i això, si no es mostrava visualment, era molt difícil d'entendre, no? El que és una pila holandesa, el que és una màquina contínua de paper, i això hem tirat d'arxius i també antics, en blanc i negre, però també hem fet reconstruccions, recreacions per a poder explicar bé i que s'entenga bé tot el que van contant les persones que confeccionaven el paper. De fet, és increïble, jo que he pogut veure documentat la precisió amb què molts d'aquests treballadors i treballadores expliquen tot aquest procés amb què es donava forma al paper i amb totes aquestes recreacions visuals s'entén molt millor, per exemple, per a una persona com jo que no en té ni idea. Una altra de les coses que criden moltíssim l'atenció de tots aquests testimonis que apareixen al documental és que, a pesar que nosaltres al principi hem recuperat el dels homes, foren també moltíssimes les dones les que tingueren un paper fonamental en la indústria paperera. Quin era el paper de les dones als molins? El paper de les dones era fonamental, sobretot en la confecció dels llibres de paper de fumar. Més de Banyeres és un poble que no és molt gran, que té 100.000 habitants, però 350 o 400 dones treballaven doblegant el paper i confeccionant els llibrets, no? I això, diguem, que va ser fonamental. I després, a banda, es tracta en aquest documental, però en un anterior que es titulava Els treballs i les dones, on visibilitzàvem tots els treballs que no computaven, però que realment eren treballs, no? Com el treball domèstic i tal. Diguem que tota la intendència, tota la logística, aquests molins no hagueren pogut funcionar si no hagueren anat a migdia les dones o les xiquetes a dur les carmanyoles en el dinar als homes per a que pogueren dinar a migdia, no? Perquè els molins han estat en el riu, apartats de la població, hi havia distància i molts ho conten els xiquets com a que semblava que allò era lluntíssim, no? Haver de dur el menjar al pare o a... I, en fi, vull dir que les dones, tant en aquest documental com en els treballs i les dones, hem intentat també, diguem que corregir la història, vull dir, fer-les visibles una sèrie de faenes i sobretot el gran esforç que van fer aquestes dones en les cases per a que tot l'engranatge poguera funcionar. Clar. Al remates posar en valor tasques que moltes vegades han estat invisibilitzades però que ens han permès a totes estar avui on estem. Un altre dels aspectes que crida l'atenció del documental i que m'ha agradat especialment és que no només posa el focus en aquest record positiu de la indústria i en la nostàlgia, sinó també en aquestes condicions tan dures de la classe obrera d'aquella època. Escoltem un xicotet fragment i continuem parlant. Entonces no hi havia seguretat social. Les persones es feien malaltes com es fem ara. El que feien era, quan cobraven el jornal, que cobraven els diumenges, i entonces dient, pues, jo pose una peseta, jo 2 quinzets, jo un quinzet, o jo no puc posar més que el que siga. I li portaven, i aquest jornal li portaven al malalt. El malalt no li faltava el jornal. Seria més o seria menys que el que cobrava, però el jornal per a casa no li faltava. I això era una cosa dels molins. I això era una cosa solidària que era d'admirat, perquè, clar, és que el malalt es quedava sense jornal i en gasto. Que important donar veu també a aquest testimoni, a com lluitaven tots en conjunt, no? per aconseguir estar tots de la millor forma possible. Sí, este testimoni explica molt bé la solidaritat, no? És una cosa també per a ressaltar, i ella explica, diu, això era una cosa dels molins, o sigui, era una cosa interna que
que de manera espontània els treballadors van crear una caixa de solidaritat, no? Quan encara no existia la Seguretat Social. I ella segueix dient en el testimoni que tenia molta importància donar una peseta, no? Perquè pràcticament la meitat un quilo de farina de l'època costava mig jornal de lo que guanyaven entre setmana, no? I, en fi, aquests testimonis són molt importants i per això també el moviment obrer, també expliquem les primeres vagues que van haver i això també és una cosa de la que s'ha parlat poc, no? En fi, tot este moviment, tot aquest engranatge que feia que funcionarà tot, que els molins estiguen en marxa. La rellevància d'esta indústria paperera en l'època és notable també a través de la tradició oral, com a les cançons que fan memòria d'aquell temps, com les Xiques del Bambú, que escoltàvem a l'inici, que va reversionar Pep Jimeno Botifarra, o esta, que s'ha replegat al documental i és també preciosa. Les estacioneres de l'ofici del paper s'han pensat ser les més guapes perquè esmorzen pel carrer. Passen l'hora del migdia fent figures i monades i quan ixen al carrer pareixen les esclafaes. Una cançó preciosa, més cantada d'una forma que aborrona, posa els pèls de punta. Com ha sigut, Josep Miquel, tot el procés de recuperació de tradició oral com esta cançó? S'ha fet també a través dels testimonis i dels entrevistats? Això és un altre dels elements que treballa el Museu de la Paraula. El Museu de la Paraula són els testimonis orals, les històries, però també és el cançoner, també és la fraseologia, també són les cançons. I aquesta feina jo sí que volia anomenar-los perquè estem, l'equip tècnic que hem fet possible el documental, estem molt agraïts a aquesta gravació que es va fer a partir d'una transcripció que va fer Miquel Paya Molina a través dels testimonis que es coneixia de gent major d'esta cançó que cantaven les dones que estaven treballant fent els llibres de paper de fumar, diguem que per entretindre's xerraven, contaven acudits, fent cançons, i s'ha pogut salvar aquesta cançó gràcies a la transcripció que ha fet Miquel Paya Molina i que van interpretar també Anabel d'Aragonès, Marta Calero Segura i Teresa Daño Gil, i que van enregistrar aquesta cançó especialment per al documental. I estem molt agraïts perquè el resultat ha sigut molt bonic. Molt bonic, la veritat és que sí. El documental és supercomplet perquè no només hi ha les recreacions visuals, els testimonis, sinó que hi ha també imatges actuals de l'estat en què es troben estos molins paperers, molts d'ells en ruïnes o desapareguts. Quina és la situació actual de la indústria paperera en el municipi de Banyeres de Mariola? I això és un altre apartat, un altre capítol del documental que se li dedica també amb atenció un temps, i és el tema patrimonial. El tema patrimonial és molt important, encara que els molins estan en decadència, que també tenen la seva bellesa. Diguem que a partir de que van tancar Papeleres Reunides, que eren els propietaris de la majoria dels molins, el que va fer l'Ajuntament fa unes dècades va ser adquirir-los. Per a un municipi tan xicotet com el de Banyeres de Mariola, tots els ajuntaments que han anat passant, tots han dedicat un esforç molt gran pressupostari per a almenys mantindre'l. Per sort s'han pogut salvar prou els edificis, encara que mai n'hi ha prou recursos per a mantindre'ls, perquè diguem que tenim molt de patrimoni i poc pressupost, no? Però bé, almenys en Banyeres s'han pogut salvar prou els edificis. Malauradament al Coll, tota la zona del Molinar es va deteriorar molt i moltes coses no s'han pogut recuperar. Així encara hem estat atents almenys de que no caigueren tots els edificis, no?
els diferents ajuntaments que van passant sempre demanen més recursos a les altres administracions més grans, perquè, clar, el pressupost d'un ajuntament xicotet no dona, per a poder, en fi, es podria fer molt més, no? I en tots els entrevistats, experts en patrimoni, diuen que ha estat molt bé la consolidació, però l'ideal seria crear un pla director per a dotar d'usos els molins que queden en peu i posar-los en valor, no? Comentàvem, això també s'explica en el documental, un documental que de veritat des d'ací animem a tota la gent a veure que hi ha moltíssima tasca darrere tot l'equip que ha fet possible, que és molt d'admirar, i en aquest sentit volem escoltar bé a Francesc, que és regidora de Patrimoni de l'Ajuntament de Banyeres de Mariola. Com a regidora de Patrimoni vull expressar el meu més sincer agraïment a totes les persones que han fet possible aquest documental, als entrevistats, que amb els seus records i vivències han teixit la narrativa d'aquesta història, permetent-nos entendre com era la vida en els molins. Un reconeixement especial als documentalistes, els que han dedicat el seu talent, temps i esforç per a donar forma a aquesta obra. Destacar la tasca dels experts en patrimoni industrial, els que han aportat el seu coneixement i rigor per a enriquir este documental. I, com no, a Maria Àngeles i Josep Miquel per la seva dedicació, creativitat i compromís. Continuem treballant junts per a preservar i difondre el nostre patrimoni, perquè és a través d'ell que construïm el nostre futur. Josep Miquel, l'estrena del documental va tindre lloc el passat mes de maig. Com ho van rebre els assistents? Quina va ser la rebuda del públic? Què vos diuen? La rebuda va ser fantàstica. Vam veure molta gent emocionada. De fet, en el documental, al final, quan la part final de conclusions, a una de les persones que ja no tenim entre nosaltres, ho expressa, no? Ho verbalitza i diu, jo és que no n'hi ha nit que no somie en la màquina en la que treballava, no? Vull dir, realment ahir s'ha produït un fenomen que és el de, al final eren treballadors que anaven a treballar en condicions molt dures per a una empresa gran que per a l'època era importantíssima, però al final, vull dir, es produeix, quan ja l'empresa tanca, es produeix diguem que un fenomen en el que els treballadors ho apropin com a patrimoni seu, no? Diguem, de vivències que han tingut, tant com el que hem parlat des de la solidaritat, com... En fi, i això ha fet que totes les persones, que encara en queden algunes, ja van quedant de poquetes, que han sigut treballadors de la indústria del paper, que realment deixen els ulls plorosos i emocionats al veure el documental, perquè es recordava, evidentment es portava molts records, no? Els documentals sempre, el Museu de la Paraula, quan portem 8 documentals quasi un per any, que és un esforç grandíssim per a un municipi tan xicotet fer una feina aixina. El que fa en cada un dels documentals és que quan està acabat, el primer que es fa és una estrena en el municipi, en Banyeres de Mariola, en el teatre principal, al qual es conviden totes les persones que han participat, i clar, és un moment de retrobada, diguem que quan acaba el documental, a les portes del teatre, al carrer, la gent es queda en rogle parlant perquè té moltes ganes de comentar tot allò que han vist i d'altres coses que es venen a la memòria, no? Per tant, hem tingut èxit en tots els documentals a l'hora de l'estrena per això, perquè al final el documental, el Museu de la Paraula fa la tasca, però al final el documental és de les persones, no? És dels protagonistes, no? I jo crec que la gent ha anat fent els seus i bueno, ja està com un valor, no?, del municipi. Ho dius tu ara, amb aquesta obra el Museu de la Paraula continua consolidant el seu paper com a referent en la conservació i divulgació del patrimoni oral, cultural i social del municipi. De fet, este és un dels molts projectes que ha desenvolupat el museu. Alguns d'ells, per exemple, ho hem estat anomenant l'últim moliner a Banyeres de Mariola, Daniel, Etnobotànica i Cultura Popular a Banyeres de Mariola, Lluís Domènec Casporrí, Costumari de la Mariola, Quefers i Tradicions. Un treball incansable per mantenir el llegat del poble i que ens ha donat més detalls Maria Àngeles Calabuig, que és la tècnica i directora dels museus de Banyeres de Mariola, entre ells el del Museu de la Paraula. El Museu de la Paraula porta des de febrer de l'any 2020 arreplegant testimonis. Hem fet més de 200 entrevistes a gent del poble per a rescatar temes com els oficis, les festes, les séquies, etc. Vam veure que la iniciativa tenia molt bona acollida. La gent volia col·laborar i mostrava curiositat. Així és que es llançaren a fer els documentals. Jo treballava en un molí paperer, és l'últim documental del Museu de la Paraula.
Aquests audiovisuals recullen el patrimoni intangible, el que sap la gent del poble, perquè si no el gravem i el cataloguem es perdrà, sobretot quan desapareixen les persones majors. Alguns d'aquests documentals han sigut seleccionats en mostres internacionals de cine i també hem aconseguit un premi al millor documental històric. Però el fet que s'hagi seleccionat els projectes l'hem celebrat amb èxit, sobretot perquè per a un poble tan menut, amb un pressupost limitat per als museus, suposa un impuls per a continuar treballant en projectes així. Què suposa per a tu, Josep Miquel, molt ràpidament formar part d'aquest tipus de projectes i redescobrir tots aquests detalls de Banyeres de Mariola? Per a mi és un privilegi, no? Perquè totes les històries no són desconegudes. Jo visc i treballo al municipi i realment poder contar les històries que jo també conec, en les quals, per molt que conegues, mai saps prou, perquè sempre testimonis antics es descobreixen coses o detalls que tu no havies caigut o que no t'havies adonat, no? I, en fi, és un treball preciós. De fet, jo crec que sempre algun altre municipi han hagut grups de persones que un poc fixant-se en el de Banyeres han volgut emmirallar-se o iniciar algun projecte similar i nosaltres sempre ens han cridat, demanat a contar la nostra experiència. De fet, seria fantàstic que cada municipi, a banda de tenir el seu museu arqueològic o els seus arxius, jo crec que aquestes experiències haurien d'estar en cada un dels pobles, perquè al final totes les històries, la gent té mobilitat i tot el testimoni oral es complementa d'uns municipis a altres i d'unes comarques a altres, no? I seria interessant que condirà aquesta experiència en altres llocs. Doncs des d'ací llancem eixa crida que molts seguisquen el vostre exemple i recuperen tot aquest patrimoni oral dels nostres municipis. Josep Miquel Martínez, director del documental Jo treballava en un molí paperer, moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Una abraçada molt forta. A vosaltres per fer difusió. Moltes gràcies. Gràcies.